Entonces, aviam. Una capsa de sabates té sabates? Sí. Un sac de taronges té taronges? Això diuen, sí. Un moneder... Té monederos? Té monederos? Té monederos. Exacte. Un cendrer té cendra? Sí. Perquè se m'ha dit que no vocalitzo. Se t'ha dit què? Què dius? Que no vocalitzo. Que no què? Vocalitzo. I que ens falta contingut. I ara t'acabo de donar contingut. Ostres. Molt de contingut. Sí, jo tinc anotat això també. En Pep no vocalitza. Ah, ja veuràs tu avui que bé que parlaré. Molt bé, molt bé. Bueno, mentre se t'entengui, i m'he donat compte també que me n'he adonat. Oh, acabes de perdre un punt de catalanitat. Que no, a partir d'avui no es dirà punt de catalanitat, es dirà pumpauet. Pumpauet. Un pumpauet has perdut. Cago en redeu. Ens falta contingut i contenido en majúscules. Ho va dir en Presta. Ens falta contingut. Que no tenim guió. Que no tenim guió. Que l'Anna hauria de portar més. Que l'Anna hauria de portar... Això jo pensava que era un tema de duo dinàmico, i ara diuen que ha d'haver una triada. Ara és un manège a trobar. Un manège a trobar. Un manège a trobar. Però què vol dir que ha de portar més? Què ha de portar més? Suposo que com no hem creat contingut, ella és qui hauria de portar aquest contingut. Serà la nostra xerpa. Exacte. Em sembla una decisió enxarpada. Molt bé. Aquí t'he vist esplèndid. Exacte. M'ha agradat aquesta. Què més farem avui? A veure, t'has preparat alguna cosa? Estem lluny dels objectius, ho saps, oi? Ostres, és veritat que avui et volia comentar una cosa, ara que has dit això dels objectius. Sí. Perquè allò de monetitzar... M'he subscrit. T'has subscrit al canal? Sí, m'he subscrit. Bueno, no, en realitat no, però ho he de fer. I vull crear comptes fakes per subscriure'n, perquè vagi pujant els nostres subscriptors. Molt bé. Però això ara, amb tot el tema de Telegram, potser no podem crear tants... Bueno, perquè amb el Telegram què està passant? Amb el Telegram el que va passar és que hi va haver un senyor jutge que va dir anem a tancar-lo, perquè em sembla que van ser diverses corporacions de l'audiovisual, tipus Mediaset, Antena 3 i tots aquests es van queixar... El CAC! Saps què és el CAC? El CAC! Això era el Consell o alguna així audiovisual de Catalunya. No, aquest era d'Espanya. Hosti. Doncs van posar una denúncia per infligir els drets d'autor. Aleshores aquest jutge, tot valent, va dir doncs aquí en Espanya cerramos el telegrama. Ostres. I res, que s'ha fet enrere. Hosti. La marxa atrás, que li diuen. Va fer una marxa atrás. Ha recollit cable. I el pobre home doncs, se les va veure venir i va dir fem una cosa, demanem un informe a la Policia Nacional i en funció de lo que diga el informe y de los resultados decidiremos. I va decidir no tancar-lo. Cosa que em sembla molt bé, perquè al tanto. Que va de canto. Sí que és cert que tu al Telegram pots veure tot el que vulguis. Exacte, sí. Pots veure sèries, pots veure futbol. Sí. Però és culpable la plataforma o és culpable l'usuari, el Robin Hood que penja aquest contingut perquè els pobres com nosaltres puguem veure el futbol a través d'aquestes plataformes, que no ho fem. No ho fem perquè és delicte. No ho fem. No ho fem. No. Bueno... No ho fem qui vol, sinó qui pot. Exacte. El problema és que nosaltres no ho fem perquè no tenim calés, perquè, aviam, aquí diu conviértete en partner de YouTube. Així és com li diuen a l'Orient Mitjà. Exacte. YouTube. Me vas a ver en YouTube? Te vas a ver en YouTube, ya verás tú. Sígueme. Mira, primera dada, requisitos para monetizar tu canal de YouTube. Mínimo 500 suscriptores. Tenim 23. 23. Ojo, Michael Jackson.
No, Jordan. Ai, Jordan. Hòstia, és que tot el dia pensant en nens. El Breaking Dance. Ostres. Tenim Després... un Michael Jordan. Un Michael Hem de Jordan. penjar 3 vídeos. 3 vídeos I ara que farem en els últims 90 dies. I ara que fem el capítol 3... Clar, aquest és el capítol 3. Ja tindrem 2 vídeos. No, aquest serà el 3. Aquest és el 3è capítol. Perquè 2 vam penjar el vídeos. segon i bueno, el primer va ser... La bomba. El primer, no sé si heu vist, busqueu el primer. Bueno, se li diu capítol 0 perquè va ser el pilot. El piloto. I allò, el piloto. I bueno, allò va ser una bogeria. Després diu que un cop assolits aquests 2 requisits, hem d'assolir un dels 2 següents. Un dels 2. Un dels 2, no, és a dir, primer de tot, 3.000 horas de visualización pública en los últimos 365 días del año. I portem 10 hores, misteriosament, 10 hores. Em sembla una barbaritat que un episodi, bueno, 2, episodi de 35 així m'agrada. És que si no saben com s'escriu. Amb subtilitat, sense que es noti. Exacte. Això per la gent que escolta el podcast per Spotify, perquè em sembla que no ho hem dit, però és que ho estem fent tot malament. No hem fet ni subscribe-te, Se'ns pot ni veure dale per like. Spotify? No, però per això hem de dir que, bueno, que el Pep ha agafat la tassa, que posa el logotip d'Unidó... Amb audiodescripció per a sords. Exacte. Per persones sordes. En Pep està agafant la tassa i l'assenyala subtilment com venint a fer propaganda del seu propi podcast. És que si no avancem això i no monetitzamos. Després, 10 hores d'això, hòstia, ara 4.000 hores, he actualitzat sense voler, ha pujat 1.000 hores més. Bueno, perquè diuen, aquests ho fan bé. Exacte. Anem a donar-los 4.000 hores. O l'opció que encara no hem tastat, de fer un short. Fer shorts. 10 minuts, entenc? Això de fer shorts... O sigui, és com... Sí, un taller xino, saps? És allà tots cosint shorts i samarretes. Exacte. I fem shorts. Sí. La meva pregunta és, si penges un vídeo on se't veu cosint un short, tècnicament has fet un short. 2 shorts? 3 shorts? Perquè hi ha un visual 4 shorts. I un textil. 5 shorts, 6 shorts. Exacte. One shot. I això dels shorts, hi ha un company de la meva feina que és important, diu... Mira, pels gamers, headshot. Una reel de 30 segons. No, però un company de la meva feina sempre diu que el jovent d'avui en dia, bueno, que els joves, estem atrapats en vides de 30 segons, que són realment els reels d'Instagram, dels shorts de YouTube. Estem atrapats en pel·lícules de 30 segons. Reflexionem-hi, És possible. Ara em sento una miqueta com el cap de la nació, saps? Sí? Com el Focus. Ciudadanos. Ciudagramos. Ai, pobrets que desapareixen. Això diuen, Sí, es fonen. Es fonen, s'evaporen, no? S'evaporen. El Girauta... Ostres, el Girauta és una mica com l'índex de catalanitat dels Pompeus Fabres que m'estàs traient a mi, no? Perquè en Girauta correcte. Navegant. Ha anat basculant. Ostres. Ha anat basculant. Però hi té la bàscula... Si jo tinc el... Vocalitza, si us plau. Vocalitza! Si a mi em treus Pompeus Fabres, correcte. A ells què li treus? Pantanitos. No? Un pantanito. I a més ho has de dir així. Un pantano menos. Exacto. Un pantano menos. Españoli. Mare Déu. Voy a quedar un pantano. I què? Comencem ja el programa? Sí. Vale, sí. Aviam, una cosa, per aconseguir tot això dels subscriptors, fem trampes, no? Sí. Ja està. Sí, això fàcil. Jo crec que és més ràpid fer un short que 4.000 hores de visualització en un any. Sí. Bueno... Déu-n'hi-do. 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 Bon dia, bona tarda, bona nit.
Bona hora a la que sigui. Bon algo, Pere, bon algo. Hem tornat. Això no estava preparat, però hem pogut tornar al tercer episodi. Encara que veieu el número 2, perquè el primer episodi va ser l'episodi 0. Brutal. O sigui, no. He rebut missatges, he rebut cartes, he rebut de tot de l'episodi 0. Espectacular. Exacte. Esplèndid. És que va ser número 1 en podcast més escoltat de tot el territori nacional. De la nación. De la nació. De la nación. De la gran nació. De la gran nación. D'aquella nació. Inclús podríem dir d'Ibèria, que hem d'incloure els portuguesos, no? Que la Ibèria, no? Amb Andorra, Portugal, Península... Però és que ells no volen. No volen? No volen. Ostres. No, tu pregunta'ls. Tu ves un portuguès i digue-li, ¿te quieres rejuntar con España y hacer Iberia? ¿Que si toallas o que si toallas, no? ¿Qué estás diciendo? ¿Qué estás diciendo? Bueno. Sí, diu. I estic molt content que estiguem fent aquest tercer programa perquè això vol dir que la cosa tira, la cosa va bé! La cosa tira. De fet, ens vam oblidar... De què? Donar-vos, que ens feu, sisplau, una subscripció, que li dongueu a la campaneta, subscriviu-vos al programa i que ens ajudeu a arribar a una sèrie de subscriptors que abans estàvem repassant números i és increïble el que es necessita per poder monetitzar el tema, perquè volem guanyar pempins fent això. Home, som catalans, és a dir... Clar, i guardar-los al monedero. El monedero, que guarda monedes. Toma contingut. Toma. Vinga, molt bé. Què més? Novetats, a veure. Què has fet aquesta setmana? No, però abans de tot, hem instal·lat una càmera a la nostra tècnica, que la tenim justament allà, a veure si vol saludar a càmera. Perfecte. Estupendo. És que estem fent... Això és check. Check. Anna hauria de portar més? Càmera. Check. Ens falta contingut? Tècnica. Vinga. De tot? És tècnica de tot, oi? Tècnica. Sí, tècnica de tot. Tècnica de tot. Tècnica d'àudio, tècnica de vídeo... De contingut. De contingut, de grafisme... Després, també, no vam dir que també podeu escoltar aquest programa a l'Spotify. Direm Spotify? Spotify. Perquè no ens paga Spotify. M'encanta Spotify. Spotify. Perfecte. Spotify. I, bueno... Exacte. Novetats... Aquesta setmana he anat a classes de vocalització. Ah, sí? Sí, certament. Ara et puc dir les frases tremendament vocalitzades. Però si et posés, per exemple, un poble de Nova Zelanda, per exemple, No. Anem a buscar un poble de Nova Zelanda? Que ja sé quin poble vols dir. No, però... Sí, va, jo puc intentar dir-lo, però és que saps que són tot consonants i a mi m'han ensenyat a vocalitzar. Vinga, va, no et faré patir, va. No, em pots fer patir. No, Hòstia, és que ara... No em fa res. Hoy vocalizando con Pep. Anem a veure. Nova Zelanda. Sí, vaig començar els exercicis posant-me dues olives a dins de la boca. Com el del Padrino. No, aquell eren taronges. Que ell va posar-se taronges. I aleshores a les dues olives havia de llegir un text i pronunciar-lo bé. Ostres. Després van ser dues pilotes de ping-pong. Altrament anomenat tenis... De taula. Tenis taula. Val, això li demanarem a... Ja que la nostra tècnica... De so volen que aparegui tant, li passarem perquè posi aquí a baix com es diu aquest poble, perquè si vols talla so perquè s'escolti tot superbé. En Pep veu una mica de llet i aquí bueno, ja que saps vocalitzar, endavant. Saps que he vist un vídeo d'un meteoròleg anomenant aquest poble i ho diu superbé? Sí? Anem a intentar-ho. O sigui, ho dius i en sec anem a un altre tema. Vale. Anem allà. Aviam. Quants intents tinc? Això és com el GTA, no? Depèn de la missió. Vinga. Taumatahawaka tanjinhangako Oawawot
tamatea turipukakapi maungahoron nuku pokai wen wakitanatahu. Bueno, però bé, no? jo crec que en Bizarrap, amb això, et fa una sessió 34 i lo peta. Ara t'imagina't que has d'escriure això en un sobre. Ostres. I comences per una cara, saps? Se t'acaba la tinta. Que no me da el sobre. Sí. I gires el sobre. No. Hostia, a vegades pongas un nombre. Mierda, he puesto mi apellido, coño. Hòstia, vaig a posar el meu nom, el meu cognom i que bueno. I què? Has fet alguna cosa aquest cap de setmana? Perquè a mi m'han passat algunes aventuretes. Hem fet calçotada familiar. A tu que t'encanten els calçots. M'encanten els calçots. He de corregir que vaig dir salsa romesco. Oh! No, és salsa de calçot. No em vaig menjar. No recuperes un pauet, per dir això. No. Cal molt més, Cal molt més. Bueno. A veure. I res, van sortir... Ara que això ho estem gravant al març, però s'emetrà a l'abril. I no sé si hauràs... El Sant Jordi estarà a prop. A l'abril? Abril? Serral. El Sant Jordi estarà a prop. Era la teva oportunitat per dir pluges mil i guanyar un pompauet. Però no, hem dit abril Serral. Ho he perdut. Soc un wannabe. No? Aquest és el nostre nivell, Molt bé, jove. Doncs un dels temes que va sortir va ser si existeixen els prínceps blaus. Existeixen els prínceps blau, Pep? Aquesta és la pregunta que m'agradaria fer-te en aquesta nit misteriosa. És una gran pregunta i ens posarem seriosos. Reflexionem molt seriosament. Acompáñenme en la vagoneta del misterio para desvelarles si realmente existe el príncipe azul. El príncipe azul, ¿verdad? El príncipe azul. A veure... De Carioca. ¿Es de Carioca? ¿O es de Vic? Carioca. Es marca de colores, príncipe azul, Carioca. El Bic es un bolígrafo que puede ser azul, rojo o negro. Misterioso, ¿verdad? Es que me había quedado ahí con esa voz pequeñita, bien pequeñita, y no sabía por dónde avanzar, así que le dejo a usted reflexionar sobre el príncep de blau. Aviam, la figura del príncep blau te l'agafaré ara i te la desmuntaré ràpidament. És a dir, és una figura que es va crear en el que és l'imaginari col·lectiu dels cuentos xinos. Cuentos tarantinos. Dels cuentos tarantinos. Vale. Dels xinos també. Disney va explotar la idea. No come los chinos, I darrere de la figura del príncep blau hi ha com una sobrecàrrega machiruli que flipes. Machiruli. Aleshores, redefinim el príncep blau. El príncep blau no és aquell tio perfecte que desitgen totes les dones. El príncep blau és el machiruli. Exacte. El que porta el sou i paga la hipoteca. El que treballa. Exacte. El que treu panxa cervesera. El que va treballar i va fer la cervesa abans d'arribar a casa. Correcte. En aquest sentit, existeix el príncep blau. Però, tenint en compte que m'estic fotent en un embolao... No. Fins al moment no... A veure, Anna, ara farà conya. És la nostra veu femenina del programa? Vaig bé? O tinc targeta? Estava perillant la cosa, Ja. Espera't, doncs... Vaig a posar-me encara més seriós. El príncep blau, com a concepte, no hauria d'existir. Hauria d'existir el partner perfecte. Oh my god. Saps? És a dir, el company de viatge perfecte. Sí, totalment. Ara vaig bé, ara vaig bé. Totalment. Uf. Si vols, canviem de tema perquè... Sí, me'l trago, no? Bueno, acaba d'encetar-ho. I de fet, ara et vaig a fer un salt de guió. Ostres, com se li diu això? Un agujero de...
de gusano, no? Agujero de gusano, alguna cosa d'aquestes. Un Stargate. Sí. Anem a fer un Stargate. Un Stargate. És a dir, abans parlàvem d'aquestes parelles modernes que no viuen juntes. Ostres, i aquestes sí. coses. I és el moment ideal Això no ho entenc! per parlar d'això. És a dir, no, què vol dir? No viure junts, home! Vostè que ha vingut amb la Guillermina tota la vida, avi Miquel, No, la Carmeta. la Carmeta, Sí. què opina de... La Carmeta ara mateix diu que t'envia un saludo. M'envia un saludo? Sí. Digue-li que... No sabia què volia dir-li. És que anava a fer una broma fora... no li puc anava a fer una broma fora de to. No li puc dir, és morta. Ostres. Però també un saludo. Un saludo? Sí. Amb la Carmeta a la mà mai estornudi. Nosaltres sí que ho havíem fet bé, Sí? Jo la vaig festejar durant molts de mesos. Com es van conèixer? Comencem per aquí. Comencem per com es van A la conèixer? festa major. És a dir, a la festa major es feia el ball i jo era molt tímid. Molt. Era tímid? Oh, molt tímid. No sé si creure-me'l, avi Miquel. Jo era molt tímid aleshores. Després ja no, Després ja em vaig embalantonar una miqueta. Però estàvem en el baile i va ser ella que va venir i me va dir: escolta'm, Miquel, si no m'atreus a ballar tu, t'hauré de treure jo. I jo què li vaig dir? Si m'atreus a ballar, ens casem. Ostres. I dit i fet tu, vam estar uns mesos festejant, vaig anar a buscar-la a casa, li vaig fer la petició de mano, Ostres. la pedida, tot com s'ha de fer, i vam viure junts, home! Ostres. Molt bé. I fins avui. Bueno, o sigui, va morir ahir. No! Val. Va morir fa 5 anys. Va. És que clar, si em dius fins avui... Però fins avui, que Val. vivim junts. Molt bé. Bueno, les persones sempre es porten al cor. Només desapareixen si s'olviden. Bueno, i a l'esquena si són xerpes i... Exacte. I ja està. I ja està. Molt bé. M'ha agradat molt conèixer l'opinió de l'avi Miquel. Salto. Canviant de tema. Canviant de tema. A veure. Intro. Espera. Tertúlia. Estem fent xec? Ostres, m'he quedat Notícies. sense tinta. Notícies. Endavant. Tinc una notícia molt important. Quina? Ahir va haver el partido de fútbol contra el racismo protagonizado por Vinicius. Això vol dir que Brasil contra Espanya. Vinicius contra el racisme. Brasil contra el racisme, contra Espanya. Vale. Van quedar empat. M'estàs dient que Vinicius i Brasil, que representaven tots els valors contra el racisme, es van enfrontar a Espanya? Espanya. I Espanya eren los malos. Exacte, i van empatar. No guanyar ni el racisme ni l'antiracisme. Ja està, només volia comentar això. Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. Exacte. A veure, el partit també el va fer el Rubiales. Em sembla que estava organitzat pel Rubiales. O sigui, un xou. Una tocada de collons que flipes. Exacte. Però bueno, Ai, aquest en Rubiales. tinc un altre contingut molt important. Mira que dir-se Rubiales i ser calvo, xungo, És com el Paco Rubiales. El Paco Rubianes, que li deien el Rubiales. El Rubiales. Després, bueno, mira que dinamisme, quin dinamisme, com van els temes aquí. Segona notícia important, i a partir d'allà et deixo camí perquè et puguis ensorrar en el fang. La notícia del dia, recordem, això s'emet a l'abril, però estem a març. Donald Trump ven bíblies a $60 per poder pagar les condemnes. A la porta del metro. Exacte. Ha muntat un tenderete i vinga. I hem de dir que el programa més novedós de Catalunya, Déu-n'hi-do, ha aconseguit un exemplar de la Bíblia de Donald Trump. Ha comentat que aquesta Setmana Santa que tots els Estats Units, sisplau, que torni a resar. I jo aquí tinc una miqueta de... Si vols podem fer un titular entradeta. Em sembla bé. M'ha vingut un rebujito. No sé si s'ha notat. Però bueno.
És que les tasses aquestes les carga el diable. I si no s'ha notat, les carrega. Has fet bé de dir-ho. D'esmentar-ho. Exacte. Per exemple, la Bíblia de Trump diu això. Això és com allò de dir, hòstia, merda, tinc un gra a la cara i segur que tothom l'està mirant. I ningú l'ha vist fins que comences a dir, tinc un gra a la cara, aquí, just aquí, saps? Però sempre hi ha el típic amic cabrón que quan et veu et diu no salen granos de verte. No salen granos de verte. Jo quan era jovenet, ara anem a... Sí, no, és que recordem, la Bíblia. Ara tornem a McDonald's. Jo quan era jovenet em va sortir un gra al nas. Sí? I saps aquells grans que duren molt de temps? O sigui, el vaig portar aquí enmig del nas. Li diuen el grano interno. No, era com un fucking cuerno, em semblava un rinoceront. O sigui, i 2 mesos. Li vaig posar nom, tio. Com es deia? Peter, com jo. Sí, tio, estaven predestinats. No. I tot ve d'una escena de Dallas. Tu recordes d'una sèrie? Però espera. Tu ets el que quan feien un durum... Cagamplando. Del pita del pita. Del pita, sí, la salsa iogurt. No, el dia que el vaig aconseguir rebentar, perquè, clar, tu t'imagines, ja li tenia com carinyo. la banca. No, han roto la banca. Li tenia carinyo i tot, és a dir, allà, o sigui, ho vam fer-ho amb caliu. Va sortir un pedrusco, tio, que en ressonar contra el vidre del mirall del lavabo es va sentir el xoclon, saps? El cling. I dius, uah! Aquesta va ser la meva primera experiència amb un gra xungo. Bueno, després d'aquesta informació super imprescindible, tornem a la Bíblia de Donald Trump. Titular i entradeta. Què diu a la Bíblia de Donald Trump? Queda totalment prohibit viatjar a Síria, Iran, Iemen, Líbia, Somàlia, Sudan i Iraq. Bíblia de Donald Trump, 30 de gener de 2017. Sudan? Sí, Sudan Sudan del versicle. Trump reconeix Jerusalem com la capital d'Israel. Vale. Curiós, no? També, Tel Aviv, Tararí, Jerusalem. Tararí, Tel Aviv. Diu, després, países de mierda. La polémica frase de Donald Trump contra los inmigrantes. ¿Por qué queremos que todas estas personas de países de mierda vengan aquí? Refiriéndose a los de África. Diu, deberían traer gente de países como de Noruega. O sigui, estalla el escándalo de Donald Trump y Stormy Daniels. Se trata de un supuesto romance que sostuvo con una estrella del porno. És a dir, aquesta Bíblia s'està venent per 69 euros i hi ha un percentatge de... I la del muro? La del muro, ostres, la del muro. La del muro. La del muro es... Si alguien crea un muro, debe pagar por él. México pagará por el muro que estamos creando desde Estados Unidos. És a dir, no pot ser... Aquest senyor sortirà un altre cop, Pep. La cosa és, tu construeixes una paret i la paga el veí? És que és això, pues és molt bèstia. Però això és la solució a la falta d'habitatge. Compra't un terreno i que paguin els veïns la casa. Exacte, això, Habitaclia, habitaclia.com. Molt bé. I si algú et diu alguna cosa, palabra de Trump. Exacte. Palabra de Trump. És que m'enfada molt aquest senyor. És a dir, molts cops penso, com pot ser que la gent d'Estats Units voti aquesta persona, però després d'aquí, ai, amigo. Ai, el Santi. Ai, el Santi. Que está calentando en la banda, Santiago. Santiago calentando en la banda. Que va a salir el partido. És un cabronàs, però bueno. A veure. Molt bé. Continuem. Molt bé. S'apropa la Setmana Santa. Tenim espais publicitaris. De Setmana Santa. Això es diu legato, no? Vueling agafi amb 4.000 dies d'antelació el seu vol i, sisplau, resi abans d'enlairar-se. Saps què em va passar l'últim viatge amb Vueling? Amb aquesta música. Aquesta música... Ai. Però és que amb aquesta música també s'ha m'acut un anunci de... D'Almorranes no s'hi val, eh? Ciris.
compri ciris per aquesta Setmana Santa. Ciris. Ciris. No Siri. Ja havia entès Siri, ponme esta canción. No. Jo havia entès Ciris, un anglès perfecte. Ciris. Cirios. Ostres. Mira, Espelmes. fa poquet vaig haver d'anar a Màlaga a un viatge de feina. I a les 6 del matí sortia l'avió cap a Màlaga i tothom estava dormit, tot era superfosc i em tocava finestra. Estic així tranquil·lament, començo a veure fum blanc, miro, tothom dormint, eren les 6, i de cop fa... Surt una flamarada. Ara el Pere ha fet un gest, per aquells que no veieu el vídeo, de flama. Exacte. Ha fet de torxa humana. Que no de flema. Que no de flema. Que seria això. Doncs Flama. de cop una flama. Uah! Reacció, primer de tot. Miro, tothom dormint, ningú diu res. Em passa pel cap. Aviso a la tripulació, conforme he vist fum blanc i ha sortit foc del motor? No. Em prendran per boig. El que vaig fer va ser callar, vaig agafar-me així al seient i vaig començar a pensar com a la Fórmula 1, que quan canvien els pneumàtics que hi ha foc, dic, esto es el calentamiento de los frenos. Ai, Déu meu. I vaig callar i a més, feia una setmana que vaig anar a veure al cinema La Sociedad de la Nieve, que se grabó en Granada i nosaltres passàvem per sobre d'aquelles muntanyes. La mare del Tano. A mi, hòstia... El del violí porta un bon rato així, Podies haver fet dues coses. Digues. Primera, fotre el cap entre les cames, perquè això és el que et recomanen que facis. Sí. Això ho faria molt bé en Nacho Vidal, segurament. A més, però per què posar el cap entre les cames a l'avió? Perquè després penses, tu has vist La Societat de la Nieve, jo vaig veure Viven. Ostres. I hi ha com una mena de compressió dels seients. Viven, per cert. Viven, un títol molt optimista. Viven y deja vivir. Claro, y viven y mueren. Y només se quedaron con Viven para Blockbuster. És que els cabrons... Doncs hi ha una compressió de seients. Aleshores, si tu fots el cap entre les cames, acabes amb el cap fotut a l'orto, saps? Exacte. Tipo Marilyn Manson. Saps com el 100 pies humano? No l'he vist, aquesta. Doncs no te l'explico. Sé Però de què va. sé que hi ha gent que sabrà de què parlem. Sí, sí. De bocas y culos va el tema. Exacte. Bueno, diuen, això- esto se conoce de boca en boca. De boca en boca. De boca en boca. I després, en veure el fum blanc, també podies haver fet una altra cosa. Que ¡El nuevo papa! ¡Habemos papa! ¡Habemos papa! Bueno, avui, ostres, està passant bé el temps. Que hem de promocionar, no?, una mica el nostre programa, a veure si hi ha alguna marca... Déu-n'hi-do. Anem una miqueta d'improvisació, a veure què passa. Sí, vinga, va, anem a improvisar. Vinga, espai publicitari. Aquest cop li demanarem a l'Anna que, sisplau, que posi, no sé si a la part de la dreta o de l'esquerra, que posa publicitat, no? Sí. Ostres, que Publi. posi publi. Publireportaje. A veure quines cançons ens porta. Ja ho tens? Aquest estiu vine a les cases de colònies de la Generalitat. Tenim tot d'activitats pel jovent i la canalla. Infants, Hockey hierba. pels infants, les infantes, els infantis, els infantiols, les infantioles. M'agrada aquesta promo, m'agrada. Podran fer rafting, podran fer tirar-se per la tirolina, bosc vertical, podran fer senderisme I buscar bolets. i buscar bolets. Amb en Perseverance. Caçar Caçar bolets. És veritat, caçar bolets. Molt bé. M'ha agradat molt aquest anunci. Nueva librería para adultos. Venga a descubrir los placeres más ocultos del sexo. Hola. ¿Me podría decir dónde está la sección de rabbits? ¿De rabbits? Sí, de los cunilinguos.
por ahí. Jo en tinc una altra per aquesta, En la granja de Pepito. En la granja de Pepito, Compra acordions a Casa de la Música Acordionística. Tenim els millors acordions, de totes les menes. I ha sempre volgut tocar un acordió. Doncs vine a la Casa dels Acordions. Trobaràs feina al metro, trobaràs feina al tren. Vine a tocar amb els millors acordionistes del nostre país. Ai, quina il·lusió! M'ha agradat els acordionistes. Noves ulleres de realitat virtual. Veu el teu país com realment és, no com els polítics te'l presenten. Que hi ha sequera. Respiraràs pols. M'encanta. Me'n fa por i tot. Ara mateix estic acollonido. Nou paper de vàter de lija. Desincrustant! Pots Treu-ho. netejar-te el cul fins a fer-te sang o netejar el lavabo. No deixis rastre del crocanti. M'agrada això del crocanti. M'ha agradat aquesta del crocanti. Home, el crocanti sempre cruixeix, si està sec. Arriba una nova temporada de la teva sèrie preferida, la que dus al cor, la que t'ha acompanyat durant tots aquests anys. Després de 8.752 capítols i 42 temporades torna. Ben del lluny. Ben de lluny. Ve de lluny. Ve de lluny. Déu-n'hi-do, ve de lluny. Bueno, no sé si en principi aquest és l'espai publicitari i veient que ens hem allargat una mica avui, jo crec que... Sí, avui ens hem allargat. Sí, tenim temes importants. Si hi ha un quart episodi, podem parlar un dia del nostre viatge, ja que podem fer un post-Setmana Santa. Ara en sobra contingut. En sobra contingut. És que ens ho hem preparat tot. No ho puc arribar a creure, perquè jo també tinc aquí... M'he quedat amb coses per dir, no sé on, a quina pàgina, aquí. Ai, espera. Estàs vocalitzant un altre cop? Exactament, estic obrint la boca per vocalitzar millor. M'he quedat amb coses per dir. Digues. Va, anem a estirar una mica això. Anem a estirar el xiclet. El xiclet. El xiclet. La primera cosa que et volia comentar era un fun fact d'aquests que em va deixar una miqueta amb el cap, allò de blow your mind. Com es deia aquell submarí que va implosionar? Explota aquell que va... sí, el Minsk. Sí? No? Minsk? No sé, ho buscaré. La qüestió és la següent. Mentre tu busques com es deia el submarí és que, si no que puc... va implosionar, que jo crec que es deia Minsk, però... Sí, això ho hem de buscar. Jo t'explico. Doncs la qüestió és la següent. Els estels que tu veus... El Titan. Mira on Titan. Mira que dir-se Titan, amb lo prop que s'apropa de Titanic, tot... És a dir, si t'han de fer una operació i et posen una peça de titani, mal vamos. Aviam, si t'han de fer una operació i et posen una peça del Titanic, pots acabar una mica raro. Exacte. Perdona, ja no t'interromp. No, doncs és això, que els estels que veiem no són els estels que existeixen en el moment present en què tu estàs veient l'estel, sinó que és l'estel que projectava la seva llum el temps que fa que la llum viatja fins a tu. Això dona percepció de... És molt heavy. Bienvenidos a l'universo infinit. Ara et patarà el cap. Avui amb Josep Marc. És com la línia temporal. Marc. Hola, muchas gracias por invitarme. Doncs sí, mira, jo tinc un contingut aquí molt important que explicar-vos, que és que el sol que tu veus... Però amb accent o sense accent? Sense. Això, pregunta per l'Àlvaro. El sol que tu veus
és el sol que existia fa 8 minuts, Val? que és el que triga la llum del sol en arribar a la Terra. 8 minuts. Val? Sí Dit que va d'una altra ràpid. manera. Sí que va ràpid. Per Déu-n'hi-do. un altre, perquè Bueno. anar a Barcelona són 40 minuts. O sigui, no pot Mira, ser això. en els graons de velocitat hi ha el Mach 3, Renfe, velocitat de la llum. I el maig, Iruli. Mach Iruli, que també viatja ràpid aquest, Aquest sí. I no I cau mai. s'encomana. Doncs, què vol dir això? Que si de cop i volta el sol desaparegués, ara el Pep ha fet un gest amb la mà com si... Com si Fent un puny? com si d'una òpera es tractés. Ah, exacte. Whiplash. Doncs, si el sol ara s'apagués de cop, trigaríem 8 minuts a veure-ho. Però encara et diré més. Si el sol desaparegués, la força de la gravetat també trigaria 8 minuts en desaparèixer. És a dir, seguiríem orbitant sobre res. Bueno, però esto no da ni para paja, eh? No. 8 minuts? Ah, Bueno, depèn, eh? Depèn de qui. Depèn house. Depèn de qui Que repite, Depèn de qui. Repite. Da para una Ostras. y empezamos con la segunda. Ostres. Doncs sí, sí. A veure, hem de mirar. La tècnica, què opina d'aquests acudits? Els podem fer o no? De brindem brindoles, que les noies els hi creixi el pit i els nois les titoles. Les Podem titoles. parlar d'això? No, perfecte. No. Ah, molt bé. Em sembla molt correcte. És a dir, espera, que m'ho apunto. Perdona, però... Contingut pel programa 4. El que estaves dient de és titoles. molt sorprenent. Sí? Perquè realment, si podríem penjar-ho en una reel abans de que arribés. O sigui, si algú ho grava, pot fer una reel, com que les reels són, allò que hem parlat al principi, són 30 segons. Com que desapareixeríem en 8 minuts, donaríem temps a penjar la reel i que la gent ho pogués visualitzar. I monetitzar, que això és l'important. Abans de que arrilés. Exacte. Rila, Aquest era un fun fact. Continuem, va. Fun fuck. Fucking the fucking fuck, my friend. És que amb aquesta música... Només puc parlar així. Buah, a mi m'encanta. A mi em venen ganes de pujar amb un ascensor. Sí, correcte. És música d'ascensor. Està tocant el pianista, ja. Sí, Continuem. Molt bé. I per on continuem? Has dit els 8 minuts i aquí... Ah, sí. Hòstia, en tinc un altre. Ostres. Un altre fun fact. Va, vinga, va, sí. Ja està. Se m'ha anat a la castanya molt fortament ara, Ara m'he quedat com pinçat de dir... Què estem fent? Ah, sí. Hòstia, estem fent un podcast! Déu-n'hi-do com tinc al cap. Fun fact. I això és cert. És a dir, no endevinaries mai quina és la causa principal de mort en la Guerra Civil Americana. No t'ho sabria dir, Jo suposo que un tret o un bazooka. Si bé el sentit comú ens portaria a pensar que aquest era el principal motiu de mort en una guerra... Però ja saps que el sentit comú és el sentit menys comú de tots els sentits. Correcte, doncs evidentment no. El principal motiu de mort en la Guerra Civil nord-americana és la diarrea. Ostres. Es cagaven potes avall. Fins al punt que es va crear un codi d'honor pel qual... Guerra Civil d'Estats Units, Sí, el norte contra el sur, esclavistes contra los unionistes. Ostres. Aquest. Es va crear un codi d'honor que prohibia disparar al teu adversari si estava cagant. És a dir, jo m'imagino. És que jo m'imaginava amb els japonesos, no amb els Estats Units. Jo m'imagino, saps? Tu ets soldat, no? I vas amb el teu fusell i dius... Mira, un adversari, vaig a disparar i l'altre ràpid es baixa els pantalons i... T'he cagat. Casa. Salvado. Ostres. Quanta estona podies estar mirant algú cagant abans de disparar-li? Ostres, depèn de la situació, no? Perquè en quina posició? Tipus... No, com el caganer. Com el caganer. Clar, però si estàs en trinxera i només veus el cap, com saps que està cagant? Per la cara que posa. Ah, clar.
saps? És a dir, i així tot vermellat i dir, oh, estic amenaçant! Em poso barretina i vol dir que estic O cagant. potser portaven una barretina per indicar... Ep! Anem a veure si el caganer no ve de... No és una tradició nostra i ve dels Estats Units. Com el Halloween, Halloween. el caganer, Jo clar, quan parlaves d'això, de cheater. em pensava que tu imagina't, si això hagués passat a la guerra de Japó, a la guerra civil japonesa, no hauria passat res, perquè hi ha molta gent que ja es diu Kagawa. Aleshores no sé, no hauria passat res. Sí, és veritat. Uh, Sí, allà el Kagawa, i després va treure una col·lecció de motos. Kawasaki. El Kagasaki. El Kagasaki. Kagasaki. És la diarrea. Exacte. Que Kagasaki. Ai, senyor. Com es nota que s'està allargant el programa avui, però finiquitem amb la teva última notícia i fem... Quina última notícia? Tenies una més, no? Bueno, aquí ve que... No, és que estic veient és- Putin, Merkel, Gos, i vull saber què vol dir això. Putin, Merkel, Gos. Perquè m'has dit que avui el tema del podcast era que anàvem a parlar de Rússia. Ah, sí, perquè... Anàvem a parlar de Rússia. I dic, doncs vaig a buscar alguna interessant de Rússia. I al final no hem parlat de Rússia, No. però és igual. Aquí tinc apuntat Putin, Merkel, Gos. Però sí que si no lo digo, no me quedo tranquilo. És a dir, vull dir la brometa de Rússia del Kremlin, que nosaltres li volem dir el Gremlin. El Kremlin. El Gremlin. ¿Por qué? Porque el Putin no se debe exponer a la luz, porque si no, ¿qué pasa? Que el poden fotre un canyonarro. No. Ah, no, és veritat. Hi ha tres coses. Amb la llum es mor. Amb la llum es mor. Si li cau aigua a sobre, se li inflen les pilotes. Exacte. Bueno, reprodueix. Si es mulla, es reprodueix. Correcte. I no pot menjar mai a partir de mitjanit. És a dir, aquesta era... Ara, la Merkel... Aleshores, la Merkel, clar. No, no, aleshores, com que és el fill de Putin... No, el fill de Putin... No, o sigui, el Putin, el senyor Sí, Putin. el senyor Putin. El senyor Putin, el Gremlin aquest, el 2007, sabent que la Merkel li té fòbia als gossos, en una trobada va portar el seu labrador i el va deixar suelto per la sala. Val. I era això, és a dir, fun fact. Fun fact. Res. Bueno. Doncs ja portem uns 47 minuts. El Rasputin. Realment hem començat a gravar realment, no? Hòstia, si el Luis Moya fos del copilot del Putin, li diria Rasputin. Rasputin. Sí. Rasputin. Mare de Déu. M'ha agradat. Sí, és veritat. Va, no perdem el fil i anem a acabar ja el programa com sempre, en sec. Això d'acabar en sec, que el Pep està fent senyals, és a dir, això d'acabar en sec amb un missatge inútil i que comenci la música m'encanta. Així que endavant, Pep. Informació inútil del dia. Informació inútil del dia. Et pots suïcidar menjant 375 plàtans en 30 segons. Ni uno más, ni uno menos. Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do!